Hola a tothom. Aquest màster m'ha donat l'oportunitat de fer les pràctiques aquí, a la Universitat de Bristol, al Departament de Llengües Modernes de Bristol, que és com l'anomenen. He tingut l'oportunitat d'observar classes, fer les meves pròpies classes, incloent-les en el treball final de màster, que això és una opció que ja sabreu si us ho expliquen més endavant. M'ha donat moltes possibilitats, m'ha permès també aprendre i espavilar-me i adaptar-me en una ciutat estrangera, fer vida aquí, conèixer com funcionen les coses en una universitat estrangera, la seva forma de treballar. He après moltes estratègies observant professors i fixant-me com treballen, assistint a reunions de professors i, en fi, donar-me total autonomia i llibertat per fer les meves classes segons el que jo necessitava per al treball final de màster i en fi, m'han posat moltes facilitats, m'he sentit molt ben tractat i en general ha estat una experiència superpositiva aquí, a la Universitat de Bristol. Soc a l'àrea número 13 del Servei de Llengües Modernes de Bristol. Aquí és on s'ensenya tots els idiomes, totes les famílies de llengües romàniques, incloent, evidentment, espanyol i català. Aquests són els passadissos, hi ha moltes classes. La rebuda que m'han fet els professors ha estat boníssima, perquè ells s'han ocupat de reservar-me classes perquè jo pugui fer les meves classes, reservar-me aules perquè jo pugui fer les meves classes. Anem a saludar en un dia normal i corrent a les meves alumnes d'avui. Cap aquí, cap aquí. Hola chicas, ¿cómo estáis hoy? Hola Luis. Hola Luis. Bien, gracias. ¿Qué? ¿Estáis muy contentas de estudiar español y catalán? Sí, Sí, muy. Charlotte, ¿qué palabra o expresión has aprendido hoy? Hoy aprendí a decir tomarse algo muy a pecho. Ah, sí. ¿Y eso qué significa? Significa tomarse algo muy en serio. Aprenden realmente bien.